Des del grup de recerca en malalties neurovasculars del VIR investiguem sobre la malaltia de l'ictus que afecta el cervell. És una malaltia en la que l'administració de fàrmacs pot ser dificultosa i ens interessa poder millorar l'arribada d'aquests fàrmacs al cervell de la manera més eficient possible. Per això el projecte de la Marató ens ha finançat una recerca en la que treballem amb nanomaterials conjuntament amb uns col·laboradors de l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona, on podem encapsular els fàrmacs que volem donar per tractar els pacients, en aquest cas ho fem amb models animals, i fem un abordatge nou que és intentar administrar aquests nanomaterials a través de la via endovascular, que arriba directament al cervell, a la zona afectada. Aquestes nanocàpsules es dipositaran en aquests vasos del cervell i alliberaran de forma progressiva els fàrmacs que esperem que reparin el cervell que ha estat danyat per un ictus i té unes conseqüències pel pacient. Amb aquest projecte el que pretenem és poder demostrar que som més eficients en l'alliberament de fàrmacs del cervell i que ho fem de manera més dirigida i més específica a les zones que ens interessen i no a altres parts de l'organisme.